Tir, se la juga Draper. Que no anota i... La fica. Triple? Sí, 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 sí. I tant que és dintre. Jo crec que sí. Quin triple? Pablo Laso diu... Diu que no, però creiem que és que sí. Hi haurà instant replay. Mare de Déu, de cantó a cantó, de pista a pista. Smith! Aquest és el... Aquest és el triple, eh? Aquest és el triple. Encara no s'han encès els llums. Ara s'encenen els llums. Sí, sí, correcte. Brutal. Sant Noveu rebotó. Aquest és el triple, eh? Perfecte al càmera, eh? Sí, sí. Que bé que ho ha seguit, eh? Mira. Com obre, pam, cap dins. Sí, sí, la dona com a bona. És evident, la Mònica, que era triple. És evident.